La mirada d'en Paco Candel. Home, mira, la mirada d'en Paco Candel és una mirada que va ser tan benèfica cap a la immigració i el que significava la immigració per Catalunya, que jo diria que és indescriptible. Va ser un referent, i no un referent, diguem-ne, va ser un referent cultural, però segur que molts immigrats no l'havien llegit, sí que en tenien un coneixement, no? Però va ser un referent cultural i sobretot un referent, diguem-ne, cultural d'una vivència viscuda i d'un compromís. I això sí que molts sectors de la immigració ho van encopsar, aquest compromís, aquesta vivència, i per tant aquest referent que va ser absolutament benèfic per tot el tema de la immigració a Catalunya, perquè quan es va produir, diguem-ne, la transició, al final del franquisme, Catalunya tenia un problema molt greu. Allò, si ara parléssim en termes de prospectiva i estratègia, diríem que la immigració, evidentment, era una amenaça, però també podia ser una gran esperança, no? I Candel va contribuir enormement a convertir aquesta amenaça en una esperança, perquè va saber, diguem-ne, donar un camí. El camí no era altre que el de la integració, no? La integració lingüística, la integració cultural, la integració social, no? I ell va defensar aquests tres aspectes d'integració, la social en primer terme, en termes d'igualtat, la cultural i la lingüística, sense cap mena de dubtes, no? Jo recordo que, llegint els altres catalans 20 anys després, ell defensava una política lingüística que no era altra política lingüística que la que defensava la Generalitat en aquell moment, la que defensaven els directors generals de primer l'Aina Moll i després jo en aquell moment, no? Que era una política lingüística de convertir el català en la llengua pròpia de Catalunya, en la llengua hegemònica, sense menystenir en absolut l'ús del castellà com a llengua de comunicació d'una part molt important de la població catalana. Per tant, aquesta política la va defensar d'una forma clara i va ser, des d'aquest punt de vista, ja dic, enormement benèfic, no? Però jo penso que també ho va ser des del punt de vista de la integració social. Vull dir, ell era un home, diguem-ne, que va formar part sempre de candidatures d'esquerra, en el Senat, als ajuntaments, i era un home que tenia molt clar que Catalunya havia de ser, diguem-ne, també un país d'igualtat. I com que molta de la immigració de Catalunya va percebre que aquesta integració social, aquests ascens socials que es feia, diguem-ne, en el moment de la seva integració a Catalunya, significava també, diguem-ne, una igualació, significava també una opció clara per un país que tenia la justícia social en un concepte molt alt. Molts d'aquests venien d'unes situacions molt difícils en el camp andalús, en el camp d'Extremadura. Per tant, això jo penso que ell ho va saber, diguem-ne, ajuntar molt bé. Integració social, integració cultural, integració lingüística. Va ser un personatge absolutament imprescindible, absolutament benèfic. Vaja, un dels catalans més importants que hi ha hagut, que hi va haver en el segle XX a Catalunya, i que ens va donar la possibilitat de transformar allò que podia ser una amenaça, que segur que podia ser una amenaça, en una esperança, i en una esperança que ha tingut resultats no únicament en aquella immigració d'extremenys o d'andalusos que ell va conèixer, amb els quals va conviure, que en va ser un dels seus intèrprets, que va ser el factor de la seva integració, sinó que va donar també peu a això, aquesta visió, aquesta política, aquest concepte d'integració social, cultural i lingüística, a poder-lo aplicar als altres allaus immigratoris que han arribat a Catalunya. A veure, de ben segur que molts catalans que vèiem, això que abans deia, que vèiem, jo vaig viure el franquisme, i vaig viure, evidentment, els finals del franquisme, i vaig viure, diguem-ne, aquesta perspectiva d'amenaça de la immigració. Jo vaig jugar al carrer amb molts nois que venien de pobles de Múrcia, de pobles d'Andalusia, de pobles d'Extremadura, i vaig conviure amb ells, no? I aquests nois sí que es van integrar en el joc, en català, però, clar, no sabia quin era el gruix, quin era, diguem-ne, el cos que en l'àmbit familiar, i ells mateixos podien tenir per fer un pas
cap a aquesta integració al país, no? Per tant, a veure, jo vaig veure la integració en aquests termes també, serà una amenaça, serà una esperança. Vull dir, jo vaig conviure amb joves, no com en Candel, que vivia a Cantonís, que vivia, doncs, diguem-ne, en barris on la immigració era absolutament dominant, no? Però sí que en els barris on vivia, en barris, diguem-ne, de la perifèria, jo soc fill de Mataró, doncs de la perifèria de Mataró, fins i tot del casc antic de Mataró, convivíem amb moltes famílies que venien de... molts murcians hi havia a Mataró, hi havia pràcticament tot Cejín a Mataró, no? Per tant, sí que jo vivia, diguem-ne, també això, amb aquest sentit de dir, què passarà, no? A veure, aquests companys, aquestes famílies que jo conec, aquests amics que tinc, els seus pares amb els quals ens parlem, ens saludem, que parlem encara amb els pares en castellà, amb els nois no, ja començàvem a parlar en català i en castellà, però sobretot el català es anava imposant en l'àmbit del joc. Quan ells parlaven entre ells, evidentment parlaven castellà. Què passarà amb això? Vull dir, què passarà? Vull dir, a veure, tot això girarà cap a un costat o girarà cap a un altre, no? Jo vaig veure, diguem-ne, molt directament aquesta situació. I, per tant, encara més, diguem-ne, a veure, valoro l'obra de Candel, no? Moltíssim, m'aporta moltíssim. I no tan sols ens aporta a la Catalunya actual els manlleus que tenim de la immigració extremenya andalusa murciana dels anys de la postguerra, i fins i tot fins a arribar als anys 60 d'una manera molt important, sinó que fins i tot en aquest moment ens aporten molts manlleus que venen d'un món molt diferent, que ens venen de l'Àfrica, que ens venen de l'Amèrica Llatina, que ens venen de molts llocs. I jo, per exemple, en aquest moment, en aquesta Catalunya un sol poble, confesso, i confesso amb goig, que tinc molts amics que venen de Bolívia i que parlen castellà, però que molts d'ells comencen ja també a parlar el català i que de vegades sense tantes manies com abans, fan una opció clara per la integració lingüística i cultural, perquè veuen que aquest país és un país que té una evolució i que té una evolució cap endavant, que reivindica en aquest moment el dret a decidir. Jo vaig estar a la cadena humana del dret a decidir amb gent que venia de molts altres països que no eren regions espanyoles, sinó que venien de l'Àfrica o que venien de l'Amèrica Llatina. Per tant, jo tinc en aquest moment amics que m'aporten molts manlleus de cultura, molts manlleus d'una visió del món, però integrada a Catalunya. I penso que Catalunya en aquest sentit ha canviat. I penso que fa goig perquè, evidentment, s'han integrat, fa goig perquè, evidentment, s'han integrat aportant les seves experiències socials, lingüístiques, culturals, vivencials, en un sentit global, però perquè també s'integren a un país que ells veuen que és un país que els aporta possibilitats de futur, que els aporta una llengua i una cultura que ells comencen a tenir el mestratge, a parlar, i això penso que és importantíssim. Per tant, escolteu-me, Paco Candel, no? El seu missatge d'integració lingüística, social, cultural, Catalunya un sol poble, tot això és un efecte enorme, Ja dic, del qual Candel va ser un referent cultural. Però fins i tot jo penso que n'hi van haver molts de Candels a Catalunya. Jo penso que a Catalunya hi va haver-hi molta gent que va veure que aquest país oferia unes possibilitats d'ascens social, unes possibilitats de justícia social, unes possibilitats de millora cultural que en els seus llocs d'origen no tenien. I en aquest sentit es van convertir ells també en Candels, no? I es van convertir ells també en defensors de la integració i en defensors que Catalunya fos un poble, un sol poble, amb una llengua i una cultura que, evidentment, com a llengua i cultura hegemònica és la catalana, però que recull tots aquests manlleus
que recull totes aquestes vivències, que recull totes aquestes aportacions que enriqueixen en aquest moment Catalunya. No hi ha en aquest moment país en el món que no tingui, diguem-ne, aquesta mateixa experiència. Pensem, per exemple, en els anglesos, l'Anglaterra, aquella Anglaterra, l'Anglaterra victoriana, tan tocada i posada, que tenia aquell gran imperi. Doncs avui dia molts d'aquests manlleus, moltes d'aquestes cultures, molta de la gent que vivia a l'imperi de la reina Victòria formen part de la cultura de matriu anglesa, I, escolteu, els anglesos n'estan ben cofois i orgullosos perquè en aquest moment hi ha molta gent, escriptors, artistes, creadors, que venen d'aquestes antigues colònies i que han aportat i que han donat vigor i que han donat força al que és avui dia la cultura, diguem-ne, de matriu anglesa. I el mateix passa en molts altres països del món, Catalunya també. Per tant, jo n'estic cofoi. Molt bé.